La presència de dones en la literatura fallera és prompte escassa. Gràcies, com dic, a Sant Martín és com trobem aquesta presència periòdica de dones en les planes del Pensatifet i la seva aportació a la literatura fallera. Però en el cas dels llibres de falla costa de trobar dones. És veritat que a partir ja dels anys 70 sí que comencen a aparèixer veus femenines que s'incorporen a la literatura festiva, però fins a aquest moment les excepcions o les aparicions de dones són comptades. A banda del cas de Consuelo sobre el català que he comentat dels anys 40, tindrem en els 50 el cas de Sofia Salvador per la relació, per la vinculació que tenen amb la Comissió de Falla d'Animaclet, on el seu pare, Carles Salvador, havia escrit uns quants llibrets al llarg de la dècada dels 40 i dels 50, i ella, a la mort de son pare, pren el relleu i escriu un parell d'explicacions falleres, i no serà fins a la dècada dels 60 quan tornem a trobar un altre nom de dona fent explicacions i relacions envers de les falles, que és el cas de Carmelina Sánchez Cutillas. Com va arribar Carmelina Sánchez Cutillas a escriure un llibre de falla? Bé, és un poc... No tenim testimonis escrits, no sabem exactament de la seva pròpia font, d'una font directa, com va ser aquesta aproximació. Sembla, tot indica, que va ser una volta més gràcies a Ricard Sant Martín. Ell sempre estava a l'aguait d'aixes noves veus de la literatura o d'aixes veus que anaven despuntant per a incorporar-les als seus projectes, o bé a Lletres Valencianes o bé al cas concret del Pensatifet. I això és el que sembla que va passar amb Carmelina Sánchez Cutillas. Pensem que ella escriu el seu llibret l'any 65 i tot just un any abans, l'any 64, ella havia irromput amb força en el programa literari en valencià amb el seu primer poemari, Un món rebel. Es publica l'any 64. L'any 69 tornarà a publicar un altre poemari, Conjugació en primera persona, però és, per tant, una figura ascendent, una figura que comença a tindre molta projecció en la literatura en valencià, i amb aquesta habilitat i amb aquest sentit de l'oportunitat que té Sant Martín, diríem, la lloga per a fer literatura fallera. I això de llogar no és un terme tampoc gratuït, sinó que ella mateixa, la mateixa Carmelina Sánchez Cutillas, en un article en Pensatifet, on parla de Ricard Sant Martín i els bons oficis, el titula així, justament fa aquesta descripció de Sant Martín, com una persona que quan arriba els mesos de desembre, per a preparar el Pensatifet ja trepitja, diu ella, els carrers amunt i avall, buscant aquell que li llogue quartilles. I és que és això era la faena de Sant Martín, agitar el panorama cultural i literari, de buscar gent que s'incorporara a la revista Pensatifet, que col·laborara amb les falles, que col·laborara, que poguera ampliar el panorama de la literatura en valencià. Ella, de fet, l'arriba a comparar amb la Ferma Mossos. Ella sabem que era una gran estudiosa de la literatura i de la història medievals, i fa el símil de Ricard Sant Martín amb la Ferma Mossos, que és aquell personatge de l'edat mitjana que anava per els carrers i per les places dels pobles del Regne de València llogant a primera hora del matí a la gent per anar a treballar. Eixa era la tasca silenciosa i callada de Ricard Sant Martín. També és veritat que un altre dels nuclis on se movia i d'on eixien aquests escriptors era de lo Ratpenat. Hem de tindre en compte que Sant Martín, des de primer moment, des de finals dels anys 40, juntament amb Carles Salvador, és un dels puntals dels cursos de llengua i literatura en valencià que posa en marxa lo Ratpenat. I d'ahir ixen una sèrie de contactes que expliquen aquesta presència de dones també en el Pensatifet i que expliquen aquesta participació de Carmelina Sánchez Cutillas en la literatura fallera, concretament en aquesta explicació i relació de la falla, perquè és cert que ella no tenia contacte amb la Comissió de Nat Jordana, ni tan sols amb l'artista d'aquell any, Julián Puche, i sembla que va ser l'ordidor el qui la va llogar Ricard Sant Martín, perquè tampoc ni en el llibret, encara que sembla també que els llibrets en aquell moment es publicaven sense fer referència a l'autor, perquè era el mateix llibret que es presentava a lo Ratpenat. Cal recordar que el concurs tenia una clàusula d'anonimat i, per tant, no hi ha referències en el llibret a la participació, a l'autoria de Carmelina Sánchez Cutillas. Però és que tampoc sembla que en els actes socials d'aquell any, a més pels testimonis gràfics, fotografies que es conserven, tampoc hi ha la presència de Carmelina Sánchez Cutillas en les activitats de la falla o en els sopars d'agraïment als col·laboradors, tan sols sí que apareix Ricard Sant Martín. Per tant, això referma un poc més encara aquest paper que tenia d'ordidor en l'ombra.
En aquest any especial, en aquesta edició especial de Tirant de Lletra, en què la Falla Na Jordana vol recuperar l'aportació al món de les falles de Carmelina Sánchez Cutillas, us convidem precisament a escoltar algun d'aquests poemes que formen part del llibret, de l'explicació de la falla. Seran unes lectures a càrrec d'algunes rapsodes i d'algunes figures de la literatura en valencià. Seran 6 veus de dones per a recordar el llibre de Sánchez Cutillas. D'allò que conté la falla de la plaça Na Jordana es fa així relació i es titula Ac d'osso. Aquell qui s'haja engolit els fulls darrers tindrà en fit que el poeta és un novell amb massa palla al cervell. Malgrat tot, l'explicació quasi està feta del tot. L'aigua enguany arriba ufana fins la plaça Na Jordana. Aquest és el gran motiu que trobarem vora el riu. Coronen aquesta falla unes figures de talla. Sota un pitxer de manisses, 3 sirenes sembren llisses. I després hom se n'adona que són mig peix i mig dona. Unes nimfes prou lleugeres ens miren manifesteres, tirant a escarada pluja que de vegades no és mucha, aguanta un bon xaparró la sofrida comissió. Tots els dijous a la seu parlen fort o parlen lleu. A uns segles ja molt antics s'emborratxaven amb vi i ara només veu la gent coques i no d'aiguardent. Però deixaré els retalls per mostrar-vos bé els detalls. Que l'aigua avui nega ufana la plaça de Na Jordana. De tant en tant ve tronar i en cau tanta aigua de dalt que es banya el ric, el sa, el malalt i al carrer la nuvolà ompli de fang tot l'asfalt. Diu un refrany, i no és broma, que si es xopa fins la moma. Clar, que això passa sovint, tant si plou com si no plou, i aquell qui entra al laberint de la falla es mulla prou, que és un treball ben distint, torejar o anar als bous. Diu un refrany, i no és broma, que si es xopar fins la moma. Viure a una comissió és com viure un calvari, amb secor o amb al·luvió, perquè et resen el rosari, o et trauen en processó, o et llitgen l'antifonari. Diu un refrany, i no és broma, que si es xopa fins la moma. A tots igual a la pluja, entre tronar i aiguamoix, i si el veïnat s'enutja i diu que l'artista és toix i el seu treball sobrepuja, cal que es faça un poc el mort. Diu un refrany, i no és broma, que si es xopa fins la moma. També hi ha qui malparla del conseller municipal, entre xarrameca i garla. I aquell, si ve al festival, pel seu ofici sols parla per a dir «que gran fangal». Diu un refrany, i no és broma, que si es xopa fins la moma. La Junta Central Fallera, plena de sants penitents, no sap que si ací ploguera, xoparia l'innocent que ha enviat molt falaguera i que ve de cos present. Diu un refrany, i no és broma, que ací es xopa fins la moma. I els 3 cerquen aixopluc, pues comença la carcassa. Si la falla es lletja, rucs! La tomba al vent, gallinassa! Que el sopar és un menjut. Ai, alguns, quina vidassa! Diu un refrany, i no és broma, que ací es xopa fins la moma. Per teules, per canalons, l'aigua ressola sens mida xopant a la comissió, que, amb la fama prou humida,
Obri el paraigües i albira si encara està nuvolós. Noé, diluvi. Coloma, així és xopar fins la moma. Banyar-se a una piscina és cosa molt peregrina. Açò, més que una piscina plena de gent rica i fina del terme municipal, sembla, i que no es prenga mal, unes gambes en cassola. Són gent de la nova ola. No sé si entre aquest eixam hi haurà alguna tellerina. És petita la piscina? Qui ho veu ho endevina i, com fa aquesta calitja, tothom el seu bany desitja. Més que estiga l'aigua calda, que l'estiu a tots s'escalda. I uno mulla, altre esquitxa. Hi haurà alguna tellerina? Quan s'ompliga la piscina, no cal anar per sardina a la llotxeta del Grau, perquè ací n'hi ha un cacau. Xiques, de bon hostalatge, tiren l'am, però l'oratge ara ho enganxa, ara ho trau. Hi haurà alguna tellerina per entrar a la piscina. Hi haurà alguna tellerina? Hi ha qui es renta, qui es pentina, qui dalt i cru s'empastifa. Vols bollets d'aquesta rifa? Cauen muscles, cauen cames i altres parts menys declarades del cos del bus o la nimfa. Hi haurà alguna tellerina? Si es desventa la piscina, aigua tan dolça i tan prima, no és precís cercar l'aixeta, que el xiquet de la bragueta traurà plaent el remei i es pixarà com un rei sobre una mar tan estreta. Hi haurà alguna tellerina? Qui contemple a la piscina aquesta gent submarina que pren el bany de sol a sol no sabrà si és un estol que ens ha arribat de Nigèria. El torrar-se és cosa sèria. I el món modern això vol. Hi haurà alguna tellerina? Però deixen la piscina, que encara hi ha prou farina, tot al voltant de la falla, perquè l'artista es detalla. I ha esgotat molt bé l'assumpte. A mi, sols, em queda un dubte que la son m'ha desvellada. Aquell any no aconseguís cap premi dels que convocava l'Horrat Penat Carmelina Sánchez Cutillas, va ser una incursió molt esporàdica, i qui guanyà aquell any va ser Emili Panach Milo. Com dic, la incursió de Carmelina en la literatura fallera, en les explicacions falleres, és esporàdica, només ens costa aquest llibret del 65, i ella s'allunya de l'estil bròfec, dels recursos habituals de doble sentit, amb connotacions sexuals o eròtiques que podia caracteritzar les falles de l'època i, per tant, també les explicacions. Trobem un registre literari culte, formal, però on també hi ha alguns pinzellades, alguns elements de la vivacitat que té l'oralitat, que és un també dels trets que caracteritzarà la seva obra. Ella és cert que en els seus estudis sobre literatura i història medieval, als anys 50, s'havia aproximat a la figura de Jaume Gasull i de la literatura satírica, però no es deu reflectir tampoc ni l'estil ni la forma de versar d'aquesta època en aquesta incursió que fa per a la literatura fallera. Millor que el vi, la gaseosa. Entre pàmpols i altres fulles, dormint la sesta amb ressaca, va inventar les socamulles al costat d'una barraca un antic, amb prou rebulles. D'aquell suc alimentici es fartà sense perill ni cap de mida el patrici. Per això, els del seu seguici se'l trobaren en conill. Agafava raïm negre, que hom diu que en té més substància que un arròs o una llipebre. Ho esclafava amb elegància i omplia l'ampolla amb febre, donant-se molta importància. Sense vergonya i amb fama d'haver-se inventat el vi, la notícia va ser brama, que no era invent clandestí. I aquesta és del vi la trama. Aleshores el Deubaco vigilava diligent, borratxeres i borratxos, i el vi era el millor ungüent per al mal de cap o el flato. Els homes, valents i ardits, com eren a des els homes, entre festes i convits, s'oblidaven de les pomes per recordar-se'n del vi. Ai, com ha canviat la glòria del raïm i de la parra! Ara, la festa i l'eufòria es fan amb aigua i guitarra i el suc de la safanària. Qui veu això no desbarra si pensa en la prehistòria.
El tribunal jutja ara allò que Adés defensava. Quan els moros i els cristians sempre estaven de revolta, tirant-se pedres al cap per la muntanya i per l'horta, ja havia ací un tribunal, eixint de la seu a la porta. Defensava el dret fluvial com tribunal de les aigües al carrer, sense un rafal, i ho feia tot de paraula perquè llegien prou mal. Entre conquesta i bum-bum, el Cid, que era de Castella i que vingué de tan lluny, menjant moniato i paella, acceptà també el costum. «Calle vostè parle», deien els síndics als reus, i en sentir-lo el rei en Jaume, cansat de signar capbreus, sembla que molt li va plaure. Qui l'aigua un altre furtava, o qui es dormia regant, o qui posava una trava, com que era un fet agreujant, ben aviat se'l multava. Però ara han tret la patent el de la llet i el del vi, qui fabrica detergent o brous de sobre en bací. I com l'aigua és l'element que els ompli bé el seu cofí, jutgen de manera urgent aquell qui rega ordi o pi. Si Sant Pere no s'arrufa, cascun rega allò que té. Cacaus, tramussos o xufa, que l'aigua és un benifet. Lloança i menyspreu de l'aigua. Des de l'antic més antic, l'aigua ha estat una deessa i tots els pobles amb delit l'han desitjada i l'han presa, per allò que diu la gent que la set és un turment. Es feien guerres sagnants, s'assetjava fortí o plaça, l'home era molt semejant a un dimoni per la traça, per aduenyar-se d'un riu es deixava cremar viu. Mai no en donava un glob, ni a un fenici ni a un romà. Després, en temps menys remots, uns temps més al sa i al pla, això ja no s'estilava, i la tropa descansava. I així es feia la història dels rius, estanys, rierols, que era el camí que la glòria obria als conqueridors. També la mar fonda i blava era una glòria banyada. Galiasses amb escuts cremaven els oceans, i com sempre els més sabuts, amb embolics i amb enganys, sense guerra i fent negoci, vivien bé del seu oci. Però l'aigua de la pluja, malgrat que és tan celestial, quan no cau la menja puja, sema el riu i la marjal, i alguns passen l'estiuatge com bledes en mal oratge. I tot l'aiguat esquadró que es mou entre ona i bombolla, gràcies a l'ac d'ozó, signa també aquesta folla lloança que fa el poeta de la vida flonja i neta. Però ara, del menyspreu, d'aquest líquid element. Quan fa fred i cau la neu, digueu-me, qui és el valent que ix al carrer prou rentat? Qui ho faça, eixirà morat. Encara que faça fi, a la platja estiuejar, serà precís dir ací que un glob d'aigua de la mar sembla un glob de caravanya, amb tant peix que ens estranya. I entre riuades i seca fa camí la humanitat. Candeles si l'aigua vessa o ben atret per la humitat, l'home resa si no plou, car li agrada viure tou. Malgrat tot, si el doll s'esgota i es buida la gerreta, i del cel no cau ni gota, cal unir-se amb el poeta, i aleshores, tots arreu, fer de l'aigua el menyspreu. El vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. I tots plens de nit, buscant la llum, buscant la pau, buscant a Déu, al vent del món. La vida ens dona penes i al naixer és un gran plor. La vida pot ser eixe plor, però nosaltres al vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans
al vent, els ulls al vent del món. I tots plens de nit, buscant la llum, buscant la pau, buscant a Déu, al vent del món, buscant a Déu, al vent del món.